Carme 7. Hi ha fenòmens estranys que s'amaguen en la foscor de l'inconegut, però hi ha una revista que t'obrirà els ulls. Carme 7, la revista de les coses misterioses i desconegudes que pots trobar cada mes al teu quiosc. La vida ens passa ballant. Dancing. Per protegir el teu fill de les malalties infeccioses, tu tries incomunicat o immunitzat. Vacuna el teu fill. La salut dels petits també és cosa dels grans. Peugeot 205. Inimitable. Un disseny innovador. Inimitable. Pura força i dinamisme. Inimitable. Peugeot 205. Amb tu a la fi del món. L'esperem a la xarxa de concessionaris Peugeot Talbot de Catalunya. I que desencrusti, que se n'emporti això, que no hagis de ficar la malla dintre. Jo no hi fico la mà ni en broma, Jo agafo el raspallet aquell i raspallet i andando. Jo la mà no li fico si no és qüestió de vida o mort. O sigui que no li fico. Aleshores, si tens un producte que tu neteges sense haver-te d'estar entretenint, doncs fabulós, esclar. Aseol VC. La seguretat al volant exigeix absoluta precisió. Per això Michelin utilitza la tecnologia del làser en la fabricació dels seus pneumàtics. Resultat, els pneumàtics Michelin són tan segurs que li permeten de reaccionar a la dècima de segon. Michelin, la precisió del làser. Multinacional Asseguradora presenta el seu multirisc de la llar. Asseguri bé casa seva. És la millor inversió. Multirisc de la llar de Multinacional Asseguradora. Abans Mútua Nacional de l'Automòbil. Repsol Motor Oil ha superat la naturalesa. Amb un lubricant tecnològicament més avançat, més resistent, de més gran durada, de més gran protecció. Ideal per tot tipus de vehicles. Repsol sintètic, or líquid per al seu motor, per arribar molt lluny. Hay algo más apasionante que buscar, encontrar. Territorio Cronenburg. Territorio Cronenburg, tu territorio. En aquest país, 80.000 persones ens confien diàriament la roba, els negocis, la feina, la tècnica, els secrets i fins i tot les seves il·lusions. Confia en Seur, servei urgent de transports. Seur, en bones mans. El secret de l'Arbequino jo us el cantaré. Si feu tot el que us dic, el menjar surt més bé. Ara lliguem a l'all i oli fent així, fent així. Agafeu l'Arbequino, tireu-ne un rajolí. Remeneu, remeneu amb l'Arbequino, ja veureu.
Ara, per cada 15 etiquetes, li regalem unes estovalles individuals. Bon profit. Per fi, Gerblé, la gran novetat en alimentació. Gerblé, molta fibra i poc greix. Molta fibra i... Gerblé, molt sabor i poc sucre. Molt sabor i... Gerblé, alimentació equilibrada. Salut i sabor. Salut i sabor Gerblé. Un país que es mou mereix un banc dinàmic. Un banc que respongui a les seves necessitats dia a dia i al mateix temps que aposti pel futur. Un banc que ofereixi solucions tecnològiques a l'alçada de l'esport olímpic perquè a Barcelona 92 hi haurà molt en joc. Un banc olímpic com Banesto. Treballant per a vostè, al ritme de Catalunya. Banesto en Barcelona 92. Al ritme de Catalunya. Brown fa un gir a la depilació amb la nova Brown Silk Peel. El sistema multidisc que treu el pèl d'arrel, fins i tot el més curt de fins mig mil·límetre, amb la suavitat de la seda. Nova Brown Silk Peel, cames de seda.